Tu ets una flor, eh? Qui era? Aleshores, vull dir, tres mateixes, has templat i tot. Està intentant lligar amb tu. Qui, el Pere? Sí, perquè després diuen que som els italians. És còmode de menjar? No. Lo están criticando todo. Todo. T'agrada el brownie? No. Tampoc. Como a Kiana no le gusta el caldazo, ya se le ve el plumero, ¿eh? Kiana de raso terra, creo que le está encontrando a todo un X. A todo un X para poder ganar. És com la bamba negra, com la serp, no? Com així, sang, xa, rac. Al moment que no te lo esperes, pum! Avui a Joc de Cartes som a Barcelona. Aquí hi ha molt soroll. Barcelona. I tots són turistes. Barcelona. I no hi ha zones verdes. Oh, Barcelona. Quants tòpics, oi? Avui he decidit trencar-los. Tinc feina perquè n'hi ha uns quants. I a la cuina, també. Diuen que la cuina vegetariana no té gust de res. I que fa servir productes estranys. Jo l'únic que sé és que és boníssima i que d'avorrida no en té res. Esther, t'agafo unes tavelles. I és per això que a Joc de Cartes busquem el millor restaurant de cuina vegetariana de Barcelona. Aquesta temporada atorgarem també el Segell Blau, el restaurant més sostenible i que faci un ús més eficient de l'aigua. Posem les cartes i les verdures sobre la taula perquè comença el joc. El nostre primer restaurador diu que el seu restaurant està a nivell de Champions. A veure si els guanyarà per golejada. Soc el Willy, soc el director del Greenspot. És un restaurant vegetarià per vegetarians i un vegetarià per no vegetarians. De fet, hi ha molta gent que ve aquí, li donem la carta i es dona compte que és un vegetarià. Soc un berber d'Argèlia, vaig néixer allà, bueno, i vaig créixer aquí a Barcelona. Alguns venen, t'abracen perquè els ha agradat el menjar vegetarià. I bueno, amb això ja em quedo supercontent. Crec que podem... Sé que sóc un guanyador innat. Què tal, Willy? Hola, Marc. Bona tarda. Tot bé? Molt bé. I tu, sí? Què tal? Molt bé. Endavant. Endavant. Podríeu dir que feu cuina catalana? Fem cuina del món. Per exemple, tenim el... un plat, per exemple, el chili sin carne. Mm-hmm. Moltes plats, o sigui, adaptats d'aquesta forma. La propera restauradora és tan jove que els seus clients no es creuen que ella sigui la propietària. Els que sí que ho tenen molt clar són els seus treballadors. Jo sóc la Sara, tinc 23 anys, sóc la propietària del restaurant Alive. Sempre el que volem és oferir una originalitat, un producte de qualitat, un producte elaborat. Porto tota la vida treballant amb això i he portat altres llocs. No sempre et prenen en sèrio per la joventut, però és qüestió de demostrar amb el caràcter. Tinc un fill de 3 anys i quan estava embarassada vaig fer el descobriment de tot el que hi havia darrere i em vaig convertir en vegetariana. Jo crec que puc guanyar el Joc de Cartes perquè tenim una qualitat molt bona en el menjar i el local en si, amb el servei, amb l'ambient, va en harmonia amb el menjar. Què tal? Bones. Com estem? Què tal? Tot bé? Sí. Et Hola. Presento el Willy. Hola, la què tal? Un plaer. Et poses el cinturó. Quan fa que esteu oberts? T'ho dic? Sí. Sí? Fa setmana i mitja. Amb aquest actual, setmana i mitja. Però tu ja tenies un negoci. Sí, correcte. 3 anys i mig, quasi. I fa molts anys que et dediques a la restauració. Sí, és un sector que m'agrada, la gestió m'encanta, i que sigui el meu negoci, que sigui vegetarià, m'encanta. La següent restauradora diu que a ella li agradaria tenir el millor restaurant vegetarià del món. Es conformaran ser el millor de Joc de Cartes?
Jo sóc la Chiara i sóc una de les sòcies d'aquest restaurant que es diu Rasoterra. Sóc italiana, tinc 46 anys i en porto 18 a Barcelona. Oh, yeah. Jo tinc un soci que es diu Daniele, som de la mateixa ciutat, som amics des de sempre. El Rasoterra és el nostre tercer projecte d'hostaleria a Barcelona. És un bistró vegetarià i vegà certificat per Slow Food com a quilòmetre zero. El meu destí final en el meu recorregut de vegetariana vull que sigui el veganisme. Penso que és una opció més coherent quan ets vegetarià per ètica, per animalisme. Jo penso que Rasoterra pot guanyar joc de cartes perquè la nostra proposta com a restaurant vegetarià és la més interessant de Barcelona. Què tal? Molt bé. Hola. Hola, bones. La Chiara, ella és la Sara. Hola. I en Willy. Us coneixíeu? No. Dóna'm la bossa, Chiara, que estaràs més còmode. Escolta'm, Chiara, dius que una escudella i carn d'olla no és sexy. No trobes que hi hagi cap plat de la cuina catalana que sigui sexy? A mi m'agrada aquell que es diu Sanfain. Sanfain. Totes aquestes verduretes d'estiu. I els calçots? Mola. Els calçots també són molt sexy. Si Joc de Cartes tingués una categoria, el més veterà, el següent restaurador segur que guanyaria, perquè té el restaurant vegetarià més antic de tot Barcelona. Soc en Pere Llevador Reventós, soc el propietari de l'Arc Iris. És el més antic que hi ha a la ciutat de Barcelona. Jo era client aquí, vaig ser bastants anys client, fins que fa uns 20 anys vaig lograr ser propietari del restaurant. Tinc 58 anys, la dieta vegetariana veig que m'afavoreix. Peco una miqueta, però esporàdicament, però un 99% sóc vegetarià. Tinc una filla encantadora, que és la Judit, i jo vull, diguéssim, que ella agafi el relleu de l'Arc Iris. Jugarem amb respecte, però vull dir que també anirem a guanyar. Comencem a triar i remenar entre l'oferta vegetariana de Barcelona. La nostra primera parada és a l'Arc Iris, el restaurant del Pere. Bueno, molt bé, aquí ho tenim. L'Arc Iris. Arc Iris. És xulo, eh? Què us suggereix el que veieu per fora? Què us imagineu que us hi trobareu dins? Menjar casolà. Ja ho puc aquí, restaurant vegetarià, vull dir, ja tot clar. Sí, això està clar. Restaurant vegetarià és una definició clàssica. Se suposa que és o lacto vegetarià i que tindrà no plats vegans, també, segurament. Hola, bona tarda, senyors. Bona tarda. Hola. Benvingut a casa. Bon dia, Paco. Com estem? Encantat. Et presento, ella és en Willy. Encantat, Willy. Bona tarda. La Chiara. Chiara, bon dia. I la Sara. Bona, encantada. Hola. Encantat, Sara. Escolta'm, tu i jo ens quedem aquí a xerrar. Perfecte. Pere, i ells pues, entren i fan... Benvingut, podeu entrar i és casa vostra. Huerto aquí en l'entrada. Ah, mira, són moltes més coses de les que veiem sí. des de fora, eh? Es veu més des d'aquí, sí. És com un mercadito, sí. Es nota que és el primer vegetarià. Per què dius això? Amb els tocs sembla antics, el terra és així més antic. El terra és la viga vista, és maco. Podríem millorar un parell de detalls estètics, sí. com estan posades les coses, així. Però... En general, té una energia molt maca, aquest local. Aquí s'ha d'anar amb cuidado. Mira, tu. Bueno, és una cuina que no és gran, però... Petitona, eh? Està ben aprofitada, no? Sembla la cuina de Pinipon, no? Mini cuina, mini ronta vaixella, mini càmera, no? Està tot mini aquí, tot ben aprofitat. Per mi, treballar allà dins quatre cuiners o tres, ja, com jo, per exemple, potser ens enganxem. Pots anar enganxant, perquè l'espai, tu no em deixis això aquí, no? No sé com s'ho munten aquí dins. El local del Pere ha agradat força als restauradors, fins i tot la seva cuina mini. A veure quins plats en surten. Hola, bona nit, senyors, benvinguts. Aquí us presento la carta. Vosaltres treballeu amb una fórmula menú? Sí, senyor.
Hola, Judit. Hola, bon dia. Elvis, dos tallarins. I a l'escola esto. Un arròs. Un arròs verd. Gràcies. Bullit de bròquil i moniato. I el bullit. El pesto, per mi, és massa herba i poc... potència. Potent, poc formatge, poc fruits secs. I la pasta no està al dente, però tampoc és un desastre. No era un desastre total, he menjat pastes molt pitjors. Hagués pogut ser menys desastre. Sense aquell formatge, pegote de formatge que portava per sobre. El meu està molt bo. Les carxofes, fruits secs, portanous, pèsols... Un vegetarià clàssic, com el que és ell. És un restaurant clàssic de tota la vida. Aposta per cosetes fresques, no? Com les carxofes, com el producte, l'arròs integral, els pèsols, no? Però és un vegetarià clàssic, per mi clàssic. El Pere és un local que ha obert fa 30 anys, nosaltres vam obrir fa... d'aquí res feren 2 anys, vull dir, no? Com concepte vegetarià, anem amb el local i amb els productes una mica més avançats. O sigui, ell té el 600, el Simca, 1000, i nosaltres ja tenim un cotxe direcció assistida, airbag i tot això. Dos ossobuques i dos currys. Ossobuca. Que bona pinta. Seitan. Què t'agrada tant? Pues a mi el curri, precisamente. Oi tant, que m'agrada el seitan. T'agrada el curri? No. No? A mi moltíssim. No, mira, si vols canviem. No. Tu vols canviar? Jo provo una mica el curri. Sí. I després et passo. Jo soc molt de curri. T'agrada el seitan? Sí. A mi el seitan m'agrada. Sí. Casero. I el puré que té sota? Està una mica fred. L'ossobuco jo no el posaria perquè jo no sóc fan d'imitar els plats que porten carnes. No li diria ossobuco. No, d'una altra manera. La verdura està al punt, però l'arròs està passat. A mi què diu la Kiara? Què et sembla? La Kiara està completament d'acord amb tu. L'arròs es veu, eh? Hi ha de verdures que estan més cruixents, com ara la mongeta verda plana. El carbassó està una mica massa fet. S'ha desfet. I sí, bueno, sí. Al curri li faltava punx i a la verdura li faltava crunch. El punx del curri hi ha de ser, és a dir, si no, no és curri, saps? És a dir, si no, és llet de coco barrejada amb cúrcuma. Una crep? La crep. Vale. Codonyat. Codonyat aquí. Codonyat. Un kèfir. Kèfir. Un batut. És de mango. Gràcies. El kèfir està bo, eh? Sí, és bo. Sí. Sí, és molt bo. Molt bo, més bo que el iogurt. M'ha encantat. Això és per cuidar la flora bacteriana, eh? El colon, el kèfir. És com una pomada. Sempre els vegetarians sempre parleu de coses d'aquestes, a taula. De flora bacteriana. Dic jo, no és per saber. A mi m'agrada disfrutar del menjar i enamorar-me, entre cometes, del que menjo. Que sigui un plaer, per dir-ho d'alguna manera. I en aquest cas m'ha faltat aquest punt de plaer. Espero que hàgiu sopat a gust i així es porto la compta. Molt bé. Molt bona nit i fins aviat. Com que fins aviat? Fins ara? Ah, vale. No te'n vagis enlloc. Escolta, moltes gràcies. El Pere és encantador. La veritat, ell és una persona encantadora que et fa sentir super a gust a casa seva. Jo hi tornaré a menjar. Hi tornaré també per parlar i xerrar amb ell, perquè m'he quedat amb ganes. Hi ha poc misteri. Hi hem fet 4 menús i un vi. I un vi que valia 15 euros. Home! No, me'n recordo. Quant ens costarà? Jo t'anava a dir 55 euros. Quant? No sé comptar fins a... Quant has dit tu? 55. I tu quant dius? També? 55. Pues 55. Em sembla que és la primera vegada que em passa... Exaltem tots, no? Que tots
Heu acertat i que ens costarà 55 euros. Us portaré les llibretes on heu de valorar totes les categories. D'acord? Vinga, fins ara. I això ho vaig a pagar. Pago jo, eh? Paga, paga. Estava bo, sí, normalet. O sigui, no l'he trobat algú que dius uau, no? El servei i el preu he puntuat alt perquè em sembla que encaixa perfectament. El servei ha sigut excel·lent i el preu em sembla que és perfecte pel que ofereixen. Encara que sigui un menú de migdia, trobo que li falta elaboració, que li falta nivell. Li falten textures, li falta cru, li falta tècnica de cocció, li falta sabor. Per mi l'Arcoiris és un restaurant normal de barri, no? Que ve la clientela de barri. Per mi l'Arcoiris no és rival, no?, per el de Greenspot. Mira, nois, aquí hi ha les meves votacions. Això no ho podeu obrir, eh? Està ben tancadet, però l'heu de portar l'últim dia, el dia de la confrontació. Perfecte. Vinga, que vagi gràcies, molt bé. Marc, per a vosaltres. A vosaltres. Vinga. Dius, bon dia. L'Arcoiris ha obtingut una puntuació mitjana de 7. El més valorat ha estat el servei i el preu, mentre que el menú s'ha quedat molt per sota, amb una mitjana de 5,7. Continuem la ruta pels millors vegetarians de Barcelona. Al The Green Spot ens hi espera el Willy. Cap avall. Vinga, primer de les dames. Molt bé, Green Spot. Ja heu vingut? Sí. Sí, jo no. Jo sí, dues o tres vegades. És maco. Veig que tenen obert de 12 a 12. Ah, no tanquen cuina. Cuina oberta. Interessant. És una aposta perquè, sí, a més, és una zona molt turística, sí, no? Bon dia. Hola, bon dia. D'aquí això es veu preciós i tu i jo ens quedem aquí i xerrem. Molt bé, doncs endavant. Benvinguts. Moltes gràcies. A casa, de res. Encantat. Igualment. Pues molt elegant i molt maco, eh? Sí. Natural, amb tota la fusta, a mi m'encanta. Aquí hi ha calers, eh? Invertits. Sí. Aquest jardí així interior és supermaco. Sí. Molt guai, amb plantes... Sí, sí, sí. Naturals. Marques, i... tropicals. Ui! T'ha passat la meva camí. Uau! Sí, sí. Un espai més gran, no? Sí, és molt... molt, molt maco. Jo no l'he vist mai de dia, sempre he vingut al vespre. Sí? I de dia té una llum gran. La calidesa, tota la llum i així, i avui és un dia preciós. És molt ampli, eh? És molt maco. A mi m'agrada molt. Sí? Ah, m'agrada. Merci. Jo penso només que potser això de paper sembla... És un paper tela, no? Massa informal. M'agradaria més un... De tela? Sí. Willy, tu no ets el propietari del Green Spot, però tinc entès que cuides tots els detalls com si això fos teu. Això mateix. És una cosa que he començat des del principi i l'he parit des del principi, aquest projecte, i em sento molt a gust i... T'ho sents molt teu? Sí. No hi ha quadres, no hi ha... Sí. No hi ha molta personalitat. No hi ha la personalitat, potser, de ningú que hi treballa a dintre, no? Li falta vida, li falta ànima, li falta... l'esperit d'algú. És molt fred. És maca, la barra? A mi m'agrada. Una barra de cocteleria i, a més, de les bones. Sí, però vull... Després ens fem un gin tònic, eh? Xulo, què et, eh? Què et sembla? Ja tenim banyo Maria, tenim fregidores... Tenim els walks, tot integrat i tot superfàcil de netejar i tal, i s'agraeix moltíssim això, eh? Em convida a cuinar, perquè està molt ben... M'agrada molt l'organització. Està molt ben separat de l'espai, i com és un local tan gran, crec que aquí hi ha diners darrere, hi ha una inversió molt considerable darrere d'aquest local. Està clar que al ser un grup, també, el tema de la inversió, el tema econòmic, és molt diferent a si ets un local petit o ets un local d'autoinversió. És un projecte supercomercial que està orientat a fer calers. Els nostres restauradors els ha impressionat el local i la flamant cuina del The Green Spot. Passarà el mateix amb el seu menjar? Hola, bon dia. Hola. Us mesclen. Què tal? Com esteu? Molt bé. Molt bé. Ens portes la carta? Us porto la carta. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes coses. No tenim una línia gastronòmica... Definida. Definida. Juguem totes les tecles, sí, a cop i...
M'hauria agradat fins i tot trobar una mica més de referència a la tradició local, no? No trobo plats de la tradició local, no hi ha una referència a la cuina catalana. És una carta comercial que es vol agradar a tothom, fer content a tothom, i això és difícil avui en dia. Aquí tenim la manera mixta, verdes. Perfecte. El carpaccio de cor, rabis, pilulina verde, vinagre de tamarí. Molt bonic. Les croquetes. I el fonoll. Moltes gràcies. Ataquem? Ataquem. Vinga. Bon profit. Això està bo. Bueno, potser una mica massa espirulina, és una mica dominant, però no, no és desagradable. Dicen que en el carpaccio hay demasiada espirulina verde. Bueno, puede ser, pero a mí al final me gusta un poco así, ¿no? ¿Y la teva croqueta de què era? Porta nous? Sí. Porta porro? Un contrast maco. Massa bechamel. Massa bechamel. Massa... Jo, per mi, menges la croqueta i el que trobes el gust en aquest aspecte que et queda... Jo no trobo gust de porro. En el fonoll no li he trobat molt de sabor. A part de l'espàrrec... No sap a res. Les favetes, els pèsols... Però no saben a res. Ja, faltaria potser... Potser perquè està fora de temporada o... Podria ser. La Chiara, com bona italiana que és, busca el detall en tot. Ella és així perquè crec que, bueno, la seva personalitat és així i crec que, a més, és una forma de jugar, també. Le sigue un tagliatelle de boniato, una pizza negra, un wok asiático, unos tacos y un Sancho Ibao. Ostres! Sancho Ibao. Vale. Tagliatelle de boniato, amb crema macada, metòfona negra. El wok asiàtic. Molt bé, molt bé. Els tacos de sardinya. Oh, uau. Perdó. I aquí teniu la pizza negra de carbó activat. I del teu wok? El meu wok al principi he agafat un seità i així. M'ha encantat, però després vull dir el rededor, el que té el bec passat. Vull dir, massa fet, no cremat, però massa fet. El wok. Menjava el wok. ¿Qué lo has notado? ¿Un poquito amargo o algo? ¿O qué? Quemao. ¿La verdura? Quemao. ¿Sí? Un poco quemao. Yo creo que no. Es un poco el wok, el ahumado que tiene el wok, ¿sí? Estoy de acuerdo contigo. Bueno, no lo sé. Bueno, pues parece que... ser que no... Yo he estado ayer, en el restaurante del Pera y creo que él no tiene wok. ¿Qué me'n dius del teu plat, Chiara? La salsa no té molt de sabor. Això és moniato cru, espiralitzat, suposa, no? Si no, no... És cru. Home, no? Aviam, aixeca. Home, si no, com fas per fer una espiralització? És un sol espiral, aixeca. No arriba, eh? Queda sense braç. És còmode de menjar? No, és una mica massa llarg. Visualment, els plats preciosos... però després, quan els menges, alguns fins i tot amb defectes com que cremat, com que massa cuit... Chiara de Raso Terra creo que le están encontrando a todo un X. A todo un X para poder ganar. Todo lo que sale un pero. No, pero... Bueno, está en su derecho. Yo acepto sus críticas. Claro. Pero a lo mejor lo que no acepto es que todo esté en desacorde con lo que no le gusta a ella. Jo i avui he menjat per la vista. Aleshores, vull dir... Quan hem provat, que tots hem provat i així, jo, en sinceritat, esperava més. Totalment d'acord. Visualment, jo veig que és una fotografia a Instagram, pot sortir molt espectacular i molt maco. Aleshores, quan ho proves, trobes una decepció molt forta, no? Comencem amb els postres. El crumble de rhubarb. Senyor. Un moment. Aquí,
Quins? Sí. Mochi. La tarta de xocolata. Merci. Havíem vegà. Havíem fet. I el gelat aquest de què és? Gelat de vainilla vegà. I amb què es fa? Fet amb llet vegetal. Amb llet vegetal? Sí. De què? De soja, també. De soja? Sí. No li trobo el sabor del brownie. De soja o d'alguna cosa rara. I no sap, no és un brownie ben bé. No ho veig. Un brownie per mi té una altra textura. Em quedo amb el gelat. Des del meu punt de vista, al menjar li faltava moltes sensacions. Li faltava despertar el paladar, no? Una mica donar-li el sabor aquest que dona l'explosió, no? Lo están criticando todo. Todo. O sea, no les gusta esto, no les gusta esto. Quizás les gusta lo que es el local, pero lo que es la comida me está criticando. Todo. Cuando tienes el coche más bonito, más precioso, ¿no? Todo el mundo viene así porque su coche va a fallar en no sé qué, su coche va a fallar no sé qué, y el mío tira y aguanta hasta el desierto. Pero bueno, lo acepto, ¿eh? No pasa nada. Digo, vale, ya está. Ahí se trabaja con el equipo para mejorar las cosas. Claro que sí. Ahí, ahí que sí. Vamos a mejorarlo todo. Bueno, doncs aquí tenim el compte. Molt bé, moltes gràcies. De res. Vinga, fins ara. Hem tingut una ampolla de vi, hem tingut la pizza, i els primers, els segons i les postres. Quant creus que ens costarà això? T'ho pregunto a tu primer. A veure... 160? 150, potser. 150. Bueno, i estem 145. Doncs això em costarà 178 amb 60. Jo sabia que era més de lo que he dit, però... 178 amb 60. Per no passar-me. A mi m'ha semblat car respecte al que he menjat. Ha sigut a l'entrar, jo he dit uau, i a la sortida, quan he vist el Marc que ens ha dit la conta, també he dit uau, no? Això me'n vaig jo pagos, duré les llibretes... D'acord. Molt bé, merci. Fins ara, que vagi bé. El servei és justet perquè penso que poden explicar millor els plats quan arriben a la taula. Es nota que és un grup, que no és una única persona qui regenta aquest local i no és l'únic restaurant que tenen, sinó que tenen un grup gran, i això es nota molt en un local així. És una cuina que realment, diguéssim, l'he trobat sosa, diferent a lo que estic acostumat. Li falta el cos, l'ànima i l'amor que realment, diguéssim, vas a buscar amb una alimentació sana i sostenible. Mentre els restauradors voten, el Marc entra a la cuina a saludar el xef i veure com té cura de la sostenibilitat a les seves instal·lacions. Amb la seva zona de rentat diferenciada i la seva maquinària d'última generació, queda clar que The Green Spot fa un esforç per evitar el malbaratament d'aigua. Aconseguirà el segell blau d'Agbar? Vista la cuina, ara és el Marc qui ha de votar. The Green Spot ha aconseguit una puntuació mitjana de 6,3. Els restauradors han valorat la cuina, però han castigat el menú i el preu. El restaurant del Willy se situa en segona posició. Joc de cartes arriba a la Live, el restaurant acabat d'estrenar de la Sara. Ostres, quina façana més gran, no? A l'IF, sí. Això tot això... A l'IF. M'agrada molt. A mi m'agrada molt, també. Molt. Molt. Clar, lluminós. És el restaurant vegetarià més nou ara mateix de Barcelona. Es veu, es veu, es veu. Es nota... Què creieu que ens oferirà? Bueno, com és un projecte nou, doncs aviam si ens sorprèn una miqueta, no? Que et pots tindre de cuina. Com estrena? És una qüestió... Ells entraran a fer l'inspecció i tu i jo marxarem, perquè, clar, aquí és fàcil d'inspeccionar. Sí, és molt fàcil, és tot obert, ja està, ja ho teniu, és fàcil. Vinga. Molt bé, endavant, benvinguts. Molt maco, eh? Molt bé, gràcies. Gràcies. És molt xulo, eh? Sí? Sí.
Han fet una intervenció en un local que en principi no té molta gràcia. Home, tens la claritat, això el dia té que ser magnífic. Magnífic. Vull dir, amb aquest aspecte i amb aquesta claror i tot blanc, a mi m'encanta. És un espai informal que em fa pensar més a una cafeteria que a un restaurant i que trobo que està dirigit a un públic més jove. Escolta'm, tu tenies una cafeteria allà? Sí, correcte. I buscaves una cosa més gran i vas venir aquí? Buscava un concepte molt diferent. No et fa por amb una cosa més gran, que era un forn on feies degustació i ara vens a un restaurant? No, no et fa por, perquè és el que m'agrada i el que m'apassiona. Hem de pensar si aquest senyor està aquí, no? I jo estic aquí, no? El cambrer d'aquí ja no passa ni la de tres, no? Tindré que estar una mica cap aquí. I el tamboret és un tamboret així com a... per estar una estona curta, també, no? Jo trobo que és massa llum, perquè arriba aquí i ja... I em molesta, perquè tinc la làmpara aquí. No? O sigui, no la tinc a mirar cap a baix, no? A la barra, la llum queda a l'alçada dels ulls, no? I doncs una mica pot ser el que està a l'altra cantonada, busca, no? On està? O sigui, faig un Messi, no? Aquí o aquí, no? Està bé, aquesta cuina. Té un forn considerable. Fregidores, planxes, tres focs... Vull dir, vaja... I la sala de neteja al fondo està net. Fa poc recent que està fet. Com és un restaurant que està obert fa poc, jo crec que avui ens sorprendrà uns plats, no? De dir, bé, aviam què pensen els vegetarians que porten més temps aquí a Barcelona que jo, no? A veure si estic a l'alçada o no. Jo veig la Sara amb caràcter, emprenedora, i amb això, amb 23 anys, és difícil de trobar avui en dia una persona així. I la valentia que ella té per afrontar aquests riers, per mi es mereix el respecte. La decoració de la Life ha agradat a uns restauradors més que d'altres, però estan d'acord en una cosa. Tots tenen curiositat per saber com serà el seu menjar. Hola, bona nit. Com estem? Molt bé, benvinguts. Que ens us la llibreta? Sí, perquè estudieu una mica. Gràcies. Què us sembla aquest format de carta? La carta juvenil, informal, juvenil, no acaba amb el local. El xef ha hagut de marxar, que tenia un compromís, amb el poquet que han obert, s'ha quedat la cuinera sola, i a mi m'ha dit que ho ha deixat tot en plaç perquè ella pugui anar fent i se n'anava gairebé amb la llagrimeta. La presència del xef sempre és molt important, és una base pilar dins del local. I si no hi és, ha d'estar el seu segon. El segon ha d'estar amb les coses que li diu el xef. Com és la brandada d'atún a l'estilo Alive? És una elaboració que fan ells, els cuiners, amb l'atún vegano. I què és la tonyina vegana? Aquests invents que fan avui dia de posar soges i de més amb una mica d'alguetes i coses així per donar-li un toc. Tenim la tonyina, l'imitació de tonyina, l'imitació de bacon, l'imitació d'ossobuco... És una cosa que serveix per apropar molta gent a menjar vegetarià. Per captar gent, diguéssim. Captar en el sentit que... Bueno, és com fer passar una persona a una altra frontera, no? Sí. Primer una sopa a Tòquio, una ensalada de wakame, una ensalada de quinoa i un corazón. Ensalada de espinacas con quinoa. Ensalada de quinoa. Moltes gràcies, Marta. Ostres. Ensalada de algas i la wakame. Sopa a Tòquio. Ui, complet. Sí, per mi. Corazón de buey relleno de quinoa. I a veure, gustant, eh? Moltes gràcies. Que aprofite. Moltes gràcies. Te gusta cremat. Te gusta cremat? Sí. Jo, per mi, era una amanida marina, de wakame, i he trobat dos trossets de wakame. Des del meu punt de vista, té massa fulla verda que massa marina, no? Quan dius alguna cosa marí, no? Han de portar més coses marines. Creus que és ecològic? Crec que no, eh? I tu, què era? Creus que és ecològic? No. La quinoa segur que sí, les verdures penso que no. No. A mi una amanida així d'espinacs m'avorreix una mica.
L'espinac baby és de bossa? Sí. Qui ara crec que ha anat des del moment zero, abans de començar, ja, directe? És com la bamba negra, com la serp, no? Com així... Rac! En el moment que no te l'esperes, pum! Hòstia! Ho és així, no? La Kiara, hi ha moltes coses que no li estan agradant, però jo crec que també és una qüestió del joc, eh? A veure demà què ens dona. Hi ha coses que estan bones i ho sabem, saps? I ara que tampoc passa res, vale? El segundo fricando, seitan tinto, hot pot i caldoso, vale? Vale. Arroz caldoso, seitan tinto, fricando de seitan con las setas de temporada. Hot pot. Podran dir on pesto de llimona, a la bolonyesa. Vindré i agafaré tal llorint de primer i pujo de segon. Sí? Sí. Moltes gràcies. Como a Kiana no le gusta el caldoso, ya se le ve el plumero, ¿eh? Y verás cómo le gustará. Yo creo que sí, ¿eh? Què te sembla la cocció d'aquest arròs? Està una mica passat. Està passat? I el sabor? La Kiara deia que l'arròs està passat, però la veritat és que té raó. S'ha de reconèixer. Està a un punt passadet. Tu com el trobes? Aviam, jo veig un plat senzill, normalet, no? Deixa'm. I prou, bàsic. Bàsic i prou, no? El tofu que ve marcat a la planxa, un tofu que és normalet, vull dir... Té sabor? No, no és algo espectacular que digui, hòstia, tornaré, no? Fins aquí per menjar-me aquest seitan, no? M'he quedat així, un plat normalet. Un colant, un carrot cake, una marquesa, un mousse i un xocolata. Són cinc, però ho compartiran. Vale, d'acord. Vale? I el colant com l'adorna? Unes fresitas? Portades així en abanico? Te van a dir que tot està adornat igual. Bueno, és lo que hay. La tarta de xocolata. Carrot cake. Este és el nostre mousse de xocolata. Vale, i aquí teniu el colant. Era vegetarià. A veure, què raça de vegetarià no eres que defensa el prosciutto? Mira, gràcies. I us el poso per aquí. Això ho feu tot vosaltres, eh? Sí, tot. Maduixa tots els plats, ja no... Molt de frescura, eh? Maduixa decoració i... Aviam, això... Com ho veus? Jo te'l foto. I això què tal? Està bona. No està bona, tarta de xocolata està bona. Molt, molt bona. Del teu, què t'ha agradat més? El primer, el segon o les postres? Postres. Les postres, i tu? Amb el postre estic molt content. Postres. Postres... Sense cap dubte. Realment, els altres plats els considero desencertats. Per mi no arriben a la suficiència. Ho heu fet molt bé, ho sàpigues, vale? La llàstima és que no hem pogut tenir avui el xef, que sempre tenim. I clar, això es nota amb els punts aquests que ell li dona especials, amb el sabor potent que li dona. Jo sé, no vengo. Moltes gràcies. Què me'n dius? 90. 90. 86 euros. 86, anem a la baixa, eh? Pujarà 110. 110. Com a mínim. Doncs això em costarà 120,55. Truc les llibretes, vosaltres valoreu, jo me'n vaig allà, pago i faig les meves valoracions, d'acord? Perfecte. D'acord, perfecte. Fins ara. Menjar normal, no? I ja anava amb aquesta intuïció d'un local nou que s'acaba d'obrir, no? Amb una nena jove que acaba d'obrir, també. Pensava que trobaria un altre tipus de menjar més agressiu, més actual, més atrevit, diguéssim, com ella és. L'he trobat un menjar correcte? Em sap molt de greu debutar tan baix, molt de greu, molt, moltíssim. Jo espero que la Sara ho agafi com una crítica constructiva.
La Life de la Sara ha rebut una puntuació mitjana de 6,3, exactament la mateixa que el restaurant del Willy. Les notes més altes han estat per a l'espai i per al servei, mentre que el preu s'ha quedat amb un 5,3. I anem fins al centre de Barcelona, on acaba la nostra ruta de restaurants vegetarians. Ha arribat el torn de la Chiara. Doncs ja hi som. Raça Terra, ja heu vingut? Sí. Un cop. Tenim que pertanyen a Slow Food, tenen menjar i beure ecològic, de proximitat, local. Serien un referent dins de la cuina vegetariana a Barcelona? Sí, està ben posicionat. Què et sembla a tu, Willy? M'agrada, m'agrada. O sigui, pega molt aquí amb el barri. Chiara. Hola. Hola. Què tal? Benvinguts. Bon dia. Hola, preciós. Com estem? Ells entraran i faran l'inspecció i tu i jo podem anar aquí a mirar quadres. Vinga. Sí? Guai, bon plan. Vinga, doncs. Gràcies. Fins ara. Fins ara. El Raça Terra. Sí, molt maco, eh? Sí. És petitonet, però l'espai està ben organitzat, les tauletes... Té molta personalitat, també. La taula aquesta suposo que deu ser la típica taula... De compartir, oi? De compartir. Sí. És una cosa, entre cometes, de vegetarians de fa molts anys, sí, de fora sí. L'estranger, que és habitual. Aquí a Espanya potser aquí és no més és lent, habitual. Però... M'ha vingut a la ment, vull dir, a l'inici, diguéssim, dels anys 70, de la que tu entres en un vegetarianisme i comparteixes, diguéssim, a part de poder gaudir del menjar, de la companyia i de les... De culturalment, diguéssim, de la gent. La barra és ampla, o sigui, té una mica d'espai... És ampla. És ampla. És senzilla. Així, aquest mosaic crida bastant l'atenció, oi? És una mica el que trenca els tons neutres al local. No, mosaic no és, eh? És pintat, eh? Bueno, vull... ja me l'heu oblidat. Sí. Malgrat ser italians, el que aquí feu és assegurar al màxim el producte i també busqueu la cuina catalana. Sí. Això és així? Sí, és així, exactament. La nostra missió és aquesta. Tenir ben present on som. Ens agrada que la gent pugui situar el Raça Terra aquí, a Catalunya, a Barcelona. Espera, ja pots passar. Ok. Home, jo ho veig... Molt bé. Era tot ordenat. És petitona, però pràctica. Sí, bueno, petitona... Tu estàs acostumat a unes cuines espectaculars. Bueno, no. El que passa és que tu estàs acostumat... Estàs mal acostumat. Ja m'agradaria tindre jo aquesta cuina. Teniu hort propi? Tenim un hort molt a prop, al Parc Agrari, a 15 quilòmetres de Barcelona. Les verdures procurem que siguin de l'hort. El nap... No està gens malament, el nap és ben gros, eh? Avui aquí el nap... Mira que el que deia la Chiara, que la... Tot és sexy. Exacte. Tinc ganes de veure com em pot sorprendre amb els seus productes. I aquesta n'exigeix ella, amb els plats, amb el punt de sal, el punt de sucre, amb el producte, amb la tòfona, amb no sé què, doncs tinc a veure què és el que em dona ella a canvi. La Chiara és una persona amb un caràcter fort, una personalitat molt marcada. Sap molt bé el que vol, sap molt bé el que fa, està molt segura de si mateixa. I suposo que això també ho veurem durant l'àpat. Sembla que l'estil del Raça Terra ha satisfet els nostres restauradors. Què en pensaran del menjar? Les expectatives són molt altes. Hola, bon dia. Ui, hola, bon dia, senyoreta. El Raça Terra treballem amb platets. Vull dir que no fem primers i segons. Tots són platets i estan pensats per compartir. Pa de massa mare, pagès més rústic impossible. Jo intento no prendre farina, però vull dir que un pa així, fiques pernil aquí de gla i vinga, va, enxufa-ho tot. Enxufa aquest. Qui ara, pon-me's pan. Quan fa que no menges pernil de gla? Cada mes em menjo un bici d'aquests. Cada mes et fots un homenatge? El tio, llavors no és vegetarià. No, ell, des d'un principi... És jo una vaig estafa. Dir, no, una estafa no. Jo vaig dir d'un principi, el 99% soc. Encima un cop al mes, jo m'esperava del plan un cop a l'any, com a molt, no? Però... Sí, és cert que m'ha sorprès, m'ha sorprès que el Pere em digués que menja pernil de gla, evidentment bo, sent com és, no podia ser dolent, però un cop al mes, és com, what?
Els tacos, Sara, els hem fet sense picant. Les croquetes, que són d'espinacs a la catalana, amb una mica d'allioli d'all escalivat. La teva amanida, Marc, que porta verdolaga, colirada... Bueno, l'has demanat, ja saps, escarola... I està posada sobre un disc de celery. I les floretes, bueno, ja saps, no? Pensamientos, bàsicament, pensaments i crisantem. Més aviat, diguéssim, perquè tu ets una flor, eh, Kiara? Aleshores, vull dir, mateixes has templat i tot. No sé com ho tengo aquí tamat. Les vas repartint, pim-pam, pim-pam. No, no, no. És per l'explicació, diguéssim, que ella tota generosa i tota la història així, la presentació és genial. Los primeros se veían muy bonitos. Espero que gusten. Ja esteu marxant els segons? Perquè menja ràpid aquesta taula, ve amb gana. Una cosa, està intentant lligar amb tu? Qui, el Pere? Sí, perquè després diuen que som els italians. Aquest és més italià que jo, em sembla. 20 quilòmetri al giorno, 10 a l'andata, 10 al ritorno. 20 quilòmetri al giorno, per no sentir-me dire que... Aquest plat és nou, l'acabem de posar a la carta. És un plat de la tradició catalana, no? El farcellet, el Marc ho sap molt bé, perquè li agrada molt fer farcellet de carn. Li posem una mica de llentia per fer la proteïna vegetal. El tartar de remolatxa, tomàquet, ara ja sortirà de la carta, perquè ja el tomàquet ja surt de la temporada. Porta una vinagreta de mostassa del Valle de Arán. Què tal? Molt maco, molt bo. El sabor, la remolatxa, no puja molt. Sensacional. Has menjat ja el farcellet? Ja he menjat el farcellet. Li faltaria, potser, un toc cítric, oli cítric, perquè no vingui tan sec a la tauleta. Està equilibrat, els frijoles, està bé, la cocció. Jo, potser, la ceba la faria, potser, confitada o caramelitzada. Caramelitzada, potser. Sí, li donaria aquest punt. Ja, amb això. La llentia és una miqueta massa feta, potser, amb el cruixent d'aquests, d'aquest se desfà massa aviat. El Pere dice que las lentejas le parece que están un poquito demasiado hechas. Estic sempre donant la tabarra que les coses s'han de menjar al dente. Vale que les llegums s'han de menjar ben cuites, però tampoc han d'estar desfetes, eh? Fins ara. Bé. Després em ho comenteu, eh, tot. Bueno, hem criticat, bàsicament, el teu servei. A part d'això... Com no me pueden despedir. Ja. El trinxat. Molt bé. Té bona pinta, el trinxat. El tagliatelle del Marc. Llavors, tenim el maitake, de Willy. Mira, que bona pinta. Molt maco. I l'arròs negre. Bueno, és un guinyo, no?, a l'arròs negre, el mariner i tal, que està fet amb la varietat negra d'arròs i porta bolets i algues, també el sofregit. Què tal? Són bons aquests espigalls? Sí? La paraula és sorprenentment bé, bo. Sí? Sense cansalada ni res, eh? I mira que he buscat, he trobat a dintre així, he buscat una miqueta més, però no l'he trobat. No has trobat? Però el gust és com si hi estiguessin. Sí? Què tal aquest bolet? Bo. T'està agradant, això, eh? Fas cara que t'està agradant. Estic provant. Jo l'he vist avui tallat. Tallat perquè els arguments estaven a la taula. La nostra crema catalana feta amb safrà de la Conca de Barberà. Aquí. De la Conca de Barberà. Aquí tens un ceviche que és de mango, de proximitat, és de Granada. I porta magrana, també, que és del nostre hort. I ara li posem la llet de tigre. Què porta la llet de tigre? La porta la llet de tigre. Bona pregunta. Però ho saps? No. Molt bé. M'ha sorprès, no?,
que no sabia el contingut de la llet, no? Només això, per una persona exigent, no? Ja que t'està passant un postre, t'està gravant, pel menys el contingut la comportava la llet. He trobat un gran fallo. Les nostres trufes veganes, que estan a la carta des del primer dia. I aquest és un postre que és un brulé de formatge blau dels Joglars. I és un formatge blau del centre de Catalunya i porta sorra de coco i menta. La llet de tigre té allò que té sempre, bàsicament. És una mica picant, guindilla, coriandre i llima, llimona, llet de soja. Perfecte, moltes gràcies. Bon profit. Què tal, aquesta llet de tigre? Porten sal. Bona, amb aquest toc picant. Sí? Sí. Tu, Sara, què t'ha agradat més? El teu primer, el teu segon o les teves postres? Primer. El primer. El postre. Exacte. La que m'ha tocat a mi, el postre. Estava molt bo. Sí, tinc que ser franc, Marc, ho he encertat i he fet un ple, un triple. Tot. T'ha agradat tot. Ai, conta. El conto. Espero que no sigui res. No, moltes gràcies. Què creus que ens costarà? 125. 125. Tots 140. 140. Vinga, me deixen 150. Això ens costarà tant com 130 amb 50. No, correcte. Us porto les llibretes, feu els números, me'n vaig a pagar això. El Rasoterra, si hagués de valorar una cosa per sobre de tot, seria el menjar, sens dubte. Per sobre del local, que el local està bé, però, bueno, el menjar està per sobre. Al menú li he donat un 7, no? L'he trobat bastant correcte. És una cuina vegetariana, ben elaborada, amb una bona execució, però tampoc n'hi ha per tant. Jo m'he retrobat, diguéssim, l'essència de la terra, l'essència, diguéssim, del treball ben fet, de l'amor, del carinyo. No m'estic penjant, o sigui, jo no he anat també tant de tocar els collons com potser m'ha tocat. Jo no sé quina ha sigut la seva nota, no?, del meu restaurant. Però, bueno, jo li he donat una bona nota. Jo crec que el Willy veu a la Kiara com una rival potent, evidentment. I, clar, lògicament ho ha d'estar jugant una mica, trampejant amb això. I watch hope come over me. El Rasoterra ha obtingut una puntuació mitjana de 7,7. Els restauradors han premiat el menú amb un 8,3 i no han baixat del notable en cap categoria. La Kiara es posa al davant de tot de la classificació. La primera reacció meva, sincera, injust. Jo aquí ja noto la competició, no?, que ha anat a competir contra el més gran. Només puc dir que em sap greu que pensi que hem actuat amb mala llet. Jo sóc una persona, evidentment, humil, no vinc de cap família rica. Jo també sóc d'una família humil, no? I tothom treballem. Ho deixo així, com està. No ho contesto. Dic, bueno, esto es cachondeo. Ja som en la recta final. Hauran estat sincers els restauradors en les seves votacions? Estem a punt de descobrir-ho. Restauradors, ha arribat el moment final del joc. Pere, buscàvem el restaurant vegetarià més antic de Barcelona. Però el que hem trobat és a tu. Ens has fet sentir com a casa. Felicitats. Moltíssimes gràcies, Marc. Kiara, no hi ha cap racó al Rasoterra on no s'hi vegi la teva mà i la teva personalitat. Buscaves un local amb ànima i ho has aconseguit. Willy, tu vas començar des de baix i ara estàs liderant un equip professional jove amb un restaurant molt modern, és trendy i capdavanter. Sara, tu ets valenta. Amb només 23 anys tens un restaurant. Has participat a Joc de Cartes quan només feia una setmana i mitja que havies obert. Ho ratifico, ets valenta. Tots heu jugat les vostres cartes, però ara és el moment de saber com us heu votat. Començarem per tu. Aixeca la campana. Quina nota mitjana total tens?
Al total, un 7. De tots els teus companys, qui creus que és qui t'ha votat pitjor? La qui ara ha sigut la més, diguéssim, puntillesa i exigent i de tot. Però vull dir, amb tots els restaurants, vull dir, hem sigut. No. Qui t'ha puntuat pitjor ha estat en Willy. Recordes quina nota li vas posar a la cuina? A la cuina crec que un 5. Vaig dir crec que era una cuina de pinipon, no? Amb el petitoneta, pot ser que he dit això. Una cuina de pinipon que dona de menjar de dilluns a dissabte a 160 persones. Això no ho sabia. El servei tens un 8. Tu recordes quina nota li vas posar en el servei, Sara? 9, 8. 9. El Pere té una atenció molt personal, molt directa, molt clàssica, un estil molt clàssic, molt gentleman. Crec que el defineix molt, amb aquest respecte. Sara, aixeca la campana, sisplau. Quina nota mitjana tens? 6,3. Què et sembla? M'esperava. T'esperaves aquesta o més? No, m'esperava aquesta perquè em va decepcionar molt el menú del meu local. Jo reconec les meves errades i el menú del meu local, de la Life, no va estar a l'altura. Veig que el preu tens un 5,3. Sí, jo crec que en el preu, bàsicament, es puntua, òbviament, el menú, el que s'ha menjat, evidentment, es reflecteix en el preu. Recordes qui ara quina nota li vas posar en el preu? 4. El menú també el vas puntuar amb un 4. Normal. He començat dient que eres valenta i he de dir que s'ha de ser molt valent per no només participar a joc de cartes amb només una setmana i mitja, sinó que a més ho vas fer sense que hi hagués el xef. No tenia el xef i per això va haver aquest hàndicap de menú. Lògicament, amb el rodatge que portaven de carta, no es va poder estar a l'altura amb aquest aspecte. Tu recordes també a la cuina quina nota li vas posar, Willy? Penso que un altre 5, no? He posat. Sí, seguro. Sí, un altre 5. No m'espero menys. No li puc donar un 8 per la cuina quan li faltaven moltes eines, no?, per poder fer un servei. Jo sóc una persona, evidentment, humil. No vinc de cap família rica, ningú amb aquest aspecte em pot ajudar massa. No tinc darrere una infraestructura econòmica potent. I, evidentment, es comença com es pot i es procura que amb la facturació vagis reinvertint i refent el local, no? Ella ha començat, és que jo sóc d'una família humilda, jo també sóc d'una família humilda, no? I tothom treballem, d'acord? I jo porto 21 anys treballant. Vull dir, treballo per una gran empresa i estic molt content i molt a gust. Willy, quina nota? 6,3. La mateixa que la Sara. Creus que el Greenspot i la Life estan empatats? Som negocis diferents i, clar, és un joc. I és la gent ha de competir. Si per l'espai m'han donat un 7, que el veig ara mateix, no? O sigui, qualsevol que vingui, des dels millors interioristes del món, ens donen un 10 per l'espai. Si ja tinc un 7, ja és per a l'1. Tens preu i menú, que tens 2 5, és a dir, 2 aprovats rasos. Jo aquí ja noto la competició, no?, que ha anat a competir contra el més gran. Són restaurants petits, amb cosetes petitones, amb la seva clientela, i venen a... Bueno, pues, jo he sigut potser el local més gran. A partir d'aquí crec que ha sigut una cosa ja d'estratègia. I ara, tu recordes quina nota li vas posar a preu i a menú? 4. Un 4. Per què? Perquè no m'ha agradat. Trobo que amb aquesta cuina no es pot cuinar... amb aquest nivell, sap greu, però... A tots us va impressionar el local? Sí. En Willy, a tots. Però n'hi va haver un que ho va puntuar amb un 6. T'imagines qui? Pot ser la Sara. Sí? No me'n recordo si era un 6 o un 7. Em pensava que era un 7. Un 6. Sí. Bueno, suposo que és molt contrari a lo que jo predico. Massa ostentós pel meu gust. Estic sense comentaris. No puc dir el que penso, no? Però, bueno, sense comentaris ja està. Vull dir, aviam, no? Ho deixo així, com està. No ho contesto. Un 6. Bueno, jo crec que a la vida s'ha de viatjar una mica pel món, no? De mirar locals, de viatjar, de veure cosetes boniques, cada cosmopolitan, i sobre això, botes. I jo, per exemple, al local seu, l'ha fet com petitona i li ha donat una bona nota, li ha donat un notable. S'ha de ser un bon jutge, també, no un bon jugador. Quan ha dit un 6, bueno, li volia pagar un viatge que doni una volta pel món. Tenim aixecat.
tres campanes i totes elles tenen en l'espai un 7. Creus que és just? No, no és just. No. Per què? No és just. No? Perquè aquest espai hi ha un gran projecte darrere, no? Hi ha un gran equip que està darrere d'aquest projecte. Per això no vull entrar directament a dir... Però tu no, penses que darrere dels altres també hi ha un gran projecte? Per molt que no sigui tan econòmicament potent. No estic dient que darrere dels altres hi ha un gran projecte. L'únic que estic dient és injust la puntuació de l'espai. Ell pensa que aquest local és un local per sortir a les revistes i que llavors, si hem puntuat més baix que 10, hem actuat amb mala llet. Jo no sé què dir d'això, saps? Només puc dir que em sap greu que pensi que hem actuat amb mala llet. Ara el que queda és... Mira, aviam, quina nota t'han posat a tu. Molt bé. 7,7. Poses al davant en aquesta taula. Què en penses? Estic contenta, molt contenta, de que el projecte hagi estat valorat positivament. La nota més alta que tens és en el menú. Què és? 8,3. Sí. Això vol dir que ha agradat molt. Aquesta puntuació, venint del Pere, del Willy i de la Sara, per mi té un valor molt especial. Sara, tu recordes quina nota li has posat? Crec que li he posat un 9. Un 9. No he posat cap tipus de crítica. Moltes gràcies. I he de dir que tornaré, sincerament. Tu recordes quina nota li vas posar a l'espai? A l'espai pot ser un 7. Un 7. I en el menú? Un 7, també. Un 7. I en el notable, servei? Li he donat notables. Sí. Treballa molt bé, té des del local, el seu concepte està molt ben parit, no? És un local petitonat i li posa molt d'acord. I tu? Li anava a ficar un 10, però dic, va, aquí ara es pujarà massa... Vull dir, sí, ella estava massa envalentada i així, i tot, i ja li he ficat massa eslògans i executius, i li he ficat un 9. Gràcies. Això són els resultats que teniu. A tots vosaltres us he donat una votació. El que sí que us demano és que l'obriu tot just jo me'n vagi. I ens veiem en el local del guanyador o guanyadora. D'acord? Injustícia. Ha sigut injustícia el que he vist. Dic, hòstia, injust. La primera reacció meva, sincera, injust. Ell s'ha picat i vull dir cosa que aquí jo no l'he trobat prou fi. Suposo que, com ell està acostumat a un ambient més econòmicament potent, en canvi, amb menys personalitat i menys cor, crec jo, menys emoció, suposo que no pot valorar de la mateixa forma que nosaltres valorem la meva feina, la feina de la Chiara, la feina del Pere. Que guanyi la Chiara no passa res, però he quedat quasi entre els dos últims, vull dir, doncs mira, dic, bueno, esto es cachondeo. El moment que jo he menjat i que he sigut més feliç i poder gaudir més ha sigut amb el restaurant El Rosa Terra, amb la Chiara. M'ha emocionat més que qualsevol altra cosa la bona valoració que ha tingut la proposta gastronòmica del Rosa Terra. Realment, sí, estic molt contenta. Molt contenta. El Rosa Terra encapçala la classificació provisional i també s'ha endut el segell blau d'Agbar. Com a bons vegetarians que són, la resta de restaurants també tenen en compte la sostenibilitat, però el Rosa Terra s'ha endut molts més punts pel seu ús de productes de quilòmetre zero, dels quals són uns autèntics abanderats. A més, la seva cuina compta amb un sistema d'aixetes per tenir més control del consum d'aigua. Els quatre restauradors són en una furgoneta amb els vidres tapats. Es dirigeixen al restaurant guanyador. Encara no saben quin és. Willy, què t'ha semblat tu i tot això? He vist competició directament. He puntuat a tothom amb un notable. Vale? No he anat a... I mira, la cuina està fatal. Un 3. No, i a més... Vull dir, finalment, no. Ningú ha posat aquestes notes. No, però... No hem anat a fer mal ni a buscar enfrontament. Com a local i així, el teu... És espectacular. És el millor. Gràcies, Pere, per valorar. Gràcies. Jo crec que se té que ser sincer. Sigues sincera. Creus que guanyaràs? No creus que aniràs a l'Arcoiris? A mi m'agradaria molt anar a casa teva, eh? Sí. Seria supercontenta. A mi també m'agradaria molt anar a casa teva. Llavors, collons! Ja està. Mira, fixa't tu. Ja està, i aquí llego el matrimoni. Fixa't tu.
Però com que a casa meva? Sí, a casa teva. Sí, amb les dues, con el Pere. Qui es queda amb el Pere? Vinga, Floreta. A veure, tu ets massa jove. Us porteu molt bé. No, però jo no parlo de... Jo estàs descontextualitzant, hombre. Por favor. Què vols? Ets gelosa? Home, soc italiana. ¿Vamos a arribar o no? Mira, on estamos. El Rasoterra, amb el seu compromís pel producte local i una aposta gastronòmica, és el millor restaurant vegetarià de Barcelona. Amb el títol, millor restaurant vegetarià de Santa Cartes. Que t'ho gastis aquí. La Sara és encantadora, ens ha servit amb gran seguretat. Amb ella, la Life té una llarga vida. Amb el Greenspot, els vegetarians hi tenen un marc incomparable i una cuina on tothom hi voldria treballar. A l'Arc-Iris hi hem trobat un servei excel·lent i m'enduc la sensació d'haver fet amics. Al Rasoterra hi hem trobat un restaurant vegetarià de nivell top a un preu collonut. El vot del Marc ha desfet l'empat entre el Greenspot i la Life. I finalment el restaurant de la Sara ha quedat a la cua de la classificació. El Rasoterra i l'Arc-Iris es mantenen en primera i segona posició. Salute, moltes felicitats. Els ulls, si no ets un traïdor. Sí, espera, vinga, els ulls. Els ulls. Per molts anys.